el segon punt de l'ordre del dia, que és la sol·licitud de compareixença d'Àngel Gómez Quintero Mora, president de l'Associació per a la Integració Laboral Mossos d'Esquadra, davant de la Comissió d'Interior perquè informi sobre les situacions de baixa temporal dels agents en relació a l'ús d'armes. Per defensar aquesta sol·licitud té la paraula l'il·lustre senyor Jean Castel en nom del grup parlamentari de Ciutadans. Gràcies, president. Bé, es demana aquesta compareixença per explicar quina és la realitat respecte al binomi, no? El binomi entre la incapacitat laboral i la tinença d'armes per part de funcionaris policials. I enteníem també que des de l'Associació per a la Integració Laboral de Mossos d'Esquadra amb Discapacitat, AILMED, també en converses amb ells ens podríem fer aportacions que també donarien llum a moltes situacions reals que es porten a terme i que ens trobem al dia a dia quan parlem d'aquest binomi, i podria ser molt aclaridor i ens podria reportar i aportar dades que ens aportarien també a visualitzar com i de quina manera tenim que acabar solventant aquest greu problema. Si hi ha cap grup que vulgui fer ús de la paraula per posicionar-se sobre la sol·licitud, si no, la sometem a votació. Vots a favor de la sol·licitud? S'aprova, doncs, per unanimitat. Per tant, queda aprovada el punt 2 de l'ordre del dia, la sol·licitud de compareixença del senyor Àngel Gómez Quintero Mora.